En tot cas, parlem ara d'alguna d'aquestes qüestions amb l'Eduard Pujol des de Brussel·les. Ens atén el portaveu adjunt de Junts per Catalunya. Bona nit, senyor Pujol. Senyor Grasset, bona nit. Què tal? Escolti'm, el saludem com a portaveu adjunt del grup parlamentari, però aviat l'haurem de saludar com a portaveu. Li dic perquè, com que ha transcendit que Albert Batet passarà a ser president del grup parlamentari, ara que Jordi Sánchez és diputat de Madrid, potser vostè acabarà sent portaveu. Jo sóc portaveu adjunt del grup de Junts per Catalunya i vostè ja em coneix que, si dic una obsessió, és explicar, comunicar, i això es pot fer com a portaveu adjunt o com a diputat al Parlament. En aquest sentit, sempre a disposició del projecte polític de Junts per Catalunya, està en la centralitat de l'espai polític, comunicar, explicar-nos i fer-nos entendre per què som útils i la gent ens ha de percebre com a tals. En tot cas, expliqui'ns aquest canvi que s'ha produït en el grup. Ja m'havien d'endreçar, estan endreçant vostès el grup parlamentari i també, de fet, tot el projecte, amb les diferents marques que l'engloben, ja sigui la Crida, ja sigui PDeCAT, ja sigui Junts per Catalunya. Avui nosaltres ens hem dedicat a la força i a la fortalesa de Junts per Catalunya, a visualitzar la força i la fortalesa que tenim en els diferents àmbits institucionals, els càrrecs electes supramunicipals, això vol dir Congrés, Senat, ajuntaments potents com el de Barcelona i el grup parlamentari de Junts per Catalunya al Parlament. Fins ara, aquest tipus de trobades d'inici de curs érem els diputats del Parlament de Catalunya, del grup parlamentari. Avui hem pogut afegir la força, insisteixo, que tenim al Senat, que tenim al Congrés i hem treballat conjuntament. Aquesta ha estat bàsicament la feina de cara a l'arrencada d'un curs polític complicat perquè han de passar moltes coses. Començarem amb l'11 de setembre i a partir d'aquí el degutall, aquesta espera tensa de les sentències, aquest judici que a correcuita exprés el president Torra, han d'anar passant coses i, per tant, hem d'estar ben organitzats. Avui el que hem fet ha estat acabar de concretar qui assumeix la presidència del grup parlamentari. Era important fer-ho, ho hem pogut fer avui. Albert Batet ha sortit com a president del grup parlamentari i a partir d'aquí acabarem d'organitzar el grup. Però insisteixo, era una feina necessària per poder ser útils en una arrencada de curs polític que ens exigirà de fer les coses molt ben fetes. Una d'aquestes qüestions que han de resoldre vostès, i s'ha d'acabar de resoldre també, en aquest cas, aquesta que ara abordàvem al Congrés dels Diputats, és qui serà el president del govern espanyol. Pedro Sánchez ha presentat aquestes 370 propostes. Hi ha una referència directa a la situació que es viu a Catalunya, amb una mà estesa al diàleg, pels camins marcats per la Constitució, diu el president en funcions, però un tancament a la possibilitat de fer un referèndum sobre autodeterminació. A veure, senyor Grasset, són faves comptades. Jo entenc l'optimisme d'alguns analistes. Està molt bé, és molt lloable. Però si hi ha una situació política encarcarada, bloquejada, que no acabem de desbloquejar i que el desbloquejar-ho passa precisament per un diàleg efectiu, per un diàleg cert, per un diàleg real. I el que avui se'ns proposa són propostes que repeteixen, que d'alguna manera blinden la situació política que hem de superar, doncs és una molt mala recepta. Aquesta tarda jo ho explicava en nom del grup parlamentari. Hi ha una profunda decepció per aquest joc de mans. El president Sánchez és una mica en Houdini, que sempre busca escapar-se'n amb un truc d'última hora, però em sembla que se li nota massa. Fa massa temps que estem acostumats als trucs del vell socialisme i als trucs del nou socialisme, que és, a partir de no res, a partir de fum, a partir de parlar de propostes que no són propostes noves, sinó que és reciclar tot el que s'ha fet fins ara, tot el que ens ha portat fins ara, aquest immobilisme empaquetat, és el que proposa Pedro Sánchez. Per tant, sí, torno a insistir en aquesta decepció profunda i repetida de l'aposta de Pedro Sánchez.
Pedro Sánchez hauria de ser valent. Pedro Sánchez hauria de fer gala d'això que vol que se'l consideri com un estadista. Doncs, si vol que se'l consideri com un estadista, ha d'actuar com a tal i ha d'assumir uns riscos que segurament electoralment els pot tenir, però també els pot assumir, perquè repetint la fórmula d'allò que ens ha portat fins aquí, doncs sembla estrany, o seria molt estrany, que de cop i volta repetir els errors que ens han portat fins aquí, fer de Rajoy amb un format socialista, doncs no és la solució als problemes de l'Estat. Li recordo, però, per exemple, que aquest mateix president Sánchez, en el seu últim discurs d'investidura de Catalunya, no en va parlar, sent el tema més gruixut que té sobre la taula. A partir d'aquí, insisteixo, prou números de Houdini, prou màrqueting polític, aquesta mena de fum que gestiona amb tant d'encert en altres àmbits, i siguem més seriosos. Si parlem de Catalunya, parlem de Catalunya. Sí, senyor Eduard Pujol, però tot i això, tot i això que em diu vostè, al final hi ha d'haver un vot. No sé si pel que ens està dient ja es pot albirar quin era el clima en aquestes reunions amb vostès, si són en aquest àmbit on es decideix, finalment, si s'acaba produint la necessitat d'un vot, d'una abstenció, si l'han decidida, o si ja tot apunta al no o a l'abstenció. Senyor Gracet, el que hem fet avui ha sigut posar el termòmetre. Ha estat analitzar el punt on som. I en aquest sentit, si fa poc més de 3 setmanes, un mes, hi havia 155 raons, com va dir la Laura Borràs, per dir no, avui el que tenim són 155 raons per dir no i alguna cosa més que va en la mateixa línia. La decisió, però, no està presa. La decisió avui no l'hem presa. Avui, senzillament, hem analitzat quin era el perímetre, quin era el terreny de joc, en quin punt estàvem i si havia canviat alguna cosa. Per sort o per desgràcia, jo diria que per desgràcia, el president Sánchez no s'ha mogut i s'ha presentat en la primera setmana del mes de setembre amb un artilugi que en diuen propostes i que estem allà on érem. En un altre dels fronts de qüestions a resoldre hi ha els pressupostos a Catalunya. Avui el vicepresident Pere Aragonès, fins fa uns minuts, ha estat reunit amb representants de la CUP. No sé si vostè té notícies de com ha anat aquesta trobada, però, en tot cas, dels pressupostos depèn també el futur de l'actual govern a Catalunya? Dels pressupostos no en depèn el futur de l'actual govern de Catalunya. El que sí que és cert és que hem de treballar i hem de ser especialment brillants a l'hora de trobar solucions, a l'hora de parlar. El diàleg aquest que exigíem a Pedro Sánchez l'hem de practicar també a Catalunya i hem de ser capaços de trobar els mecanismes per poder tirar endavant el pressupost. Però la legislatura no passa per aquest pressupost. Si em diu si vull pressupostos, sí. Si volem pressupostos, sí. Però les coses explicades tal com són. Què vol dir, senyor Pujol? Ara sí que no entenc. Què vol dir explicades tal com són? No, veig que somriu. Esclar. No, que ja li he dit que la legislatura no passa per si hi ha o no hi ha pressupostos. Aquest és un debat enverinat, que si el anem alimentant acabem perdent el focus d'allà on som. Hi ha una majoria al Parlament que pot continuar amb pressupostos prorrogats perquè hi ha mecanismes que permeten continuar amb pressupostos prorrogats. Per tant, això no és caixa o faixa, però de la mateixa manera també li admetré que hem de treballar per tenir pressupostos. Dedueixo d'aquesta resposta que ahir teníem amb nosaltres Marta Vilalta i ens explicava que de Ginebra, en tot cas, va sortir la idea dels diferents intervenents en aquesta reunió d'aquest cap de setmana de forces independentistes i alguns agents socials de no fer-se retrets, de no alimentar el debat, si més no, públic entre vostès, entre Esquerra Republicana, entre Junts per Catalunya, entre els altres agents independentistes. Jo li asseguro que no faré cap retret i que la posició coherent, allò que ens obliga al moment polític, li recordo que d'aquí a no res tindrem unes sentències i que segurament seran duríssimes, la situació política, un cop te la mires en fredor, el que ens obliga és a fer la farina plana, a intentar sumar, a intentar allargar mans i respondre a aquesta voluntat d'unitat que és un clam de la gent que fa confiança al govern, a l'actual govern Torra.
Si hem de ser freds, si hem de mesurar les paraules, mesurarem les paraules, serem freds i sobretot tindrem una actitud de suma, perquè és el que ens exigeix, és el que ens demana el país. És el que demana el tsunami democràtic, aquesta campanya que vam conèixer ahir, una campanya, sembla ser, que es proposa com a constant, contínua i inesgotable, que no sabem ben bé qui la integra, bueno, orgànicament, perquè sí que hem vist que des de Carles Puigdemont, Oriol Junqueras, diferents responsables polítics d'un i altre partit, i també l'Elisenda Pelosier, de la CUP, feien córrer per les xarxes aquesta idea del tsunami democràtic. Doncs miri, si Oriol Junqueras, si el president Puigdemont, si l'Elisenda Pelosier estan confortables amb la idea, recolzen, donen suport, fan córrer, com vostè diu, per les xarxes, la idea del tsunami democràtic, és que el tsunami democràtic és bo per Catalunya. Segurament respon a una tradició que ens ha fet molt forts, que és la tradició cívica, que és la combinació entre acció política i civisme, que és aquest donar la veu a la gent del carrer, aquesta militància obstinada, rigorosa, seriosa, compromesa amb les llibertats nacionals, amb les llibertats individuals, amb la democràcia en definitiva, que ens va portar a l'1 d'octubre, a l'èxit de l'1 d'octubre. Recordem que poques societats contemporànies han viscut un gest polític de la força i la magnitud de l'1 d'octubre. I per tant, aquest és un país fet de l'associacionisme, aquest és un país que té unes arrels profundes amb la vitalitat, amb l'energia, amb la capacitat creativa de la seva gent, i en aquest cas, quan agafem tota aquesta creativitat i tota aquesta força, tota aquesta intel·ligència, i la posem al servei d'una causa cívica noble, doncs, evidentment, és una bona raó per donar-li suport. No sé si el tsunami democràtic servirà potser per salvar la diada de l'11 de setembre en clau independentista. La manifestació semblava que hi havia molta gent decebuda per aquests, això que en dèiem, retrets que es feien vostès uns als altres. Miri, els retrets s'han acabat, senyor Grasset. El que hem de ser molt conscients és que la diada s'ha de llegir en clau internacional, s'ha de llegir en clau de l'Estat espanyol, i per tant nosaltres no hem de fer una anàlisi de l'últim curs polític, dels últims cursos polítics, hem de fer una anàlisi o hem de posar en valor allò que volem o com volem, com imaginem la força de cara al proper curs polític. I per tant ens hem de deixar de segons quines mirades curtes i hem de posar les llargues, i els ciutadans que creiem en la necessitat de la independència d'aquest país ens hem de continuar mobilitzant, i el millor escenari és l'11 de setembre. I per tant, hi hem de ser tots, aquells que individualment fem la reflexió de dir, escolta'm, el país què em demana? Què puc fer pel país? Doncs una cosa tan senzilla com l'11 de setembre ser-hi. Des d'aquí, si m'ho permet, faig una crida a tota aquella gent que encara no ho acaba de veure clar i que pensa, és que jo em pensava que tot això aniria més de pressa, i jo em pensava que serien més valents o més directes. Doncs bé, les coses són com són, i el que hem de fer és donar suport. Hem de visualitzar que mantenim la fortalesa, que mantenim les conviccions, que aquest és un debat seriós, que l'aposta que va fer aquest país per la independència no és una aposta, diguem-ne, que se'ns enfonsa entre els dits, que se'ns escola entre els dits, sinó que és una idea motor de canvi, de transformació, molt potent per garantir el benestar de la nostra gent. Estem parlant del millor país, estem parlant d'un país nou, i estem compromesos amb aquesta idea de país nou. Com visualitzar, com farem que ens vegin encara forts i potents al darrere d'aquesta idea, d'aquesta convicció política? Doncs senti. I quan hi serem tots, hi serem molts, hi serem com sempre, doncs tots aquells que volen que punxem s'enduran una decepció profunda, i veuran que les conviccions democràtiques, que el discurs polític majoritari a Catalunya continua sent el que defensa assolir un nou estatus polític que passa per la independència d'aquest país. Escolti, no sé si hem pogut avançar en la reunió d'avui, que continua demà al migdia. Hi ha prevista una roda de premsa conjunta dels dos presidents de la Generalitat,
Carles Puigdemont i Quim Torra. No sé si han avançat en la resposta, això que es ve mastegant durant tot l'estiu, la resposta que s'haurà de donar a aquesta sentència que coneixerem les pròximes setmanes. Avui hem fet molta anàlisi i demà a les 9 del matí ens hi tornem a posar. Estarem asseguts en la sala de l'hotel on fem aquesta sessió d'arrencada de curs del grup parlamentari de Junts per Catalunya al Parlament de Catalunya, del grup parlamentari de Junts per Catalunya al Congrés, també al Senat, també a l'Ajuntament de Barcelona. Ens tornarem a seure i segurament demà és el moment on hem d'aconseguir una major concreció per tal de sortir a explicar-ho, per tal de sumar voluntats, per tal de sumar adhesions i per tal de poder aprofitar la fortalesa del grup de Junts per Catalunya, som molts i som molt forts, i posar-la al servei del país. Escolti, senyor Pujol, avui hem sabut que l'Eurocambra es personarà davant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, de Luxemburg, en el cas de la immunitat com a eurodiputat d'Oriol Junqueras. No sé en quina situació estan ara mateix Carles Puigdemont i Toni Comín pel que fa referència als seus drets com a eurodiputats. Doncs batallant moltíssim. És una bona notícia que hi hagi hagut aquesta decisió, que s'hagi de veure el cas d'Oriol Junqueras, el vicepresident. Ja sap que en més d'una ocasió el que ha passat primer amb un nom ha acabat passant amb tots, i per tant aquesta és una cursa de fons. És molt important tenir clar aquest element. Què estem fent? És una cursa de fons. Una cursa de fons també als jutjats europeus, en aquest entorn europeu. Un entorn que ens acabarà donant la raó, perquè el que no hi poden haver són vots de primera, vots de segona, i el que no ho pot permetre és Europa, l'Europa democràtica, l'Europa occidental, l'Europa que ha fet bandera de les llibertats, del valor cívic, de la política. No es pot permetre que hi hagi un milió de vots, una mica més d'un milió de vots, que en aquest moment no té cap mena de representació a l'Eurocambra. És un escàndol tan gran que si no es corregeix per la via política, es corregirà per la via dels tribunals. N'estic absolutament convençut. Perquè no, li preguntava això també per saber exactament quin ha de ser el futur de Carles Puigdemont. És més a l'Eurocambra o és al Parlament de Catalunya? Dic per allà on ja se'l pugui investir com a president. A l'Eurocambra, desgraciadament, segurament no trobarem la suma de vots que el puguin investir president. No. Fora un molt bon president pels europeus. Fora un molt bon president, però em sembla que no serà el cas. L'encàrrec últim que va rebre el president Puigdemont, que va assumir el president Puigdemont, amb tota la simbologia que tindrà quan el veiem entrar en l'Eurocambra abans de final d'any, espero que sigui abans de final d'any, tindrà un pes polític enorme, serà una sacsejada a la vella política europea incapaç de moure's amb rapidesa davant de determinades injustícies, i serà un valor d'oxigen important al procés. No, li deia això, senyor Pujol, perquè aquest matí Mònica Terribas, a Catalunya Ràdio, entrevistava el president del Parlament, Roger Torrent, que deia que ningú li havia plantejat la possibilitat de tornar a investir, com va passar ja fa uns mesos, Carles Puigdemont com a president. Ara no entraré en el debat d'aquell 30 de gener del 2018, del que es podia haver fet, del que es va fer, de com s'han defensat els drets polítics de Carles Puigdemont. Carles Puigdemont avui està en una batalla duríssima amb la legislació europea, per tal que se li reconeguin uns drets que les arbitrarietats o les particularitats de l'estat espanyol fa que avui encara no hagi pres seient en l'Eurocambra, i aquesta avui és una prioritat. Anem acabant, senyor Pujol. Hi ha encara, a més, ara... Abans li vull fer un... Sí. No, li anava a preguntar sobre la nova situació del president Quim Torra i el judici que haurà d'afrontar. No sé exactament com pot acabar tot això, si l'acabaran inhabilitant, el president, si pot quedar absolt, però en tot cas no sé si vostès també això ho han sospesat.
Avui el president Torra ha arribat a la tarda, s'ha afegit a la reunió de treball aquesta tarda. Quan ha arribat ha rebut un aplaudiment espontani, sentit, unànime, de tots els que som càrrecs electes en l'àmbit supramunicipal de Junts per Catalunya. És que a aquesta hora de la nit no sé si es pot parlar tan clar, però el que li hem fet, o el que li volen fer al president Torra, és una marranada. I si sona massa fort, ho diré més suau. És una jugada indigna. I, per tant, és una jugada indigna que en un altre moment obriria les portades dels diaris, els telenotícies, els espais del senyor Grasset, el 324, la gent es posaria les mans al cap. El que passa que portem dos anys, una mica més de dos anys, vivint tota mena d'arbitrarietats per part de l'Estat. Estem vivint un moment de repressió enorme. La repressió no s'ha acabat. En tot cas, la repressió en determinats moments es perfecciona i, per tant, a vegades tinc la sensació que la nostra societat perd la capacitat de sorpresa davant de circumstàncies com la d'aquest judici exprés al president Torra. El president Torra el que va fer va ser, o el que ha estat fent des del primer dia de mandat, ha estat defensar les llibertats individuals i col·lectives. I, per tant, jo davant de qui defensa amb coratge i amb intel·ligència les llibertats individuals i col·lectives, el que faig és treure'm el barret i, arribat el cas, donar-li tot el suport davant d'aquesta nova arbitrarietat amb circumstàncies estranyíssimes amb tot el procés d'aquest judici exprés al president Torra. Doncs, senyor Eduard Pujol, moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit també en l'arrencada d'aquesta... Sí. Digui. Sí, senyor Grasset, el vull convidar a fer una cosa. Passi per Vallirana, sí. Veurà la variant de Vallirana que està acabada i que no està inaugurada. Pregunti's per què i d'aquesta manera entendrà en part les actituds del president Sánchez i dels socialistes en relació a Catalunya. Bueno, doncs ara quan acabi el programa passaré per la variant de Vallirana, que d'anar cap a Reus... Ja. Lo veu? Ja no, la variant no està feta. No, la variant no està inaugurada. Està feta. Ja. Doncs ja no hem tallat la cinta. Sí, ja mirem d'anar a buscar unes tisores i una cinta. Moltes gràcies, senyor Pujol. Bona nit. Bona nit.